Per afegir un text que es desplaci d'un costat a l'altre de la pel·lícula, del vídeo, farem el següent. Primer reduirem aquesta mida del reproductor. Posem a 10, de manera que posarem el text primer aquí fora, després es desplaçarà cap a la dreta i acabarà al final a fora del vídeo. Per tant, no el veurem. Com ho fem, això? Anem aquí, selecciono el vídeo, anem aquí a filtres i afegeixo un filtre de text. Ho escric aquí a cerca, text, i poso text senzill. Ara posarem aquí només prova, traiem això, que surt per defecte del programa, i poso prova. Aquest text ara el faig més petit. Situo el capçal de reproducció a l'esquerra perquè jo vull que al començament del vídeo aquest text estigui fora del vídeo, a l'esquerra. El següent pas, quan ja tinc posat el capçal a l'esquerra i el text fora del vídeo, clico aquest cronòmetre que surt aquí baix, que és per inserir fotogrames clau. Clico aquí el crono i se m'obre una capa nova a sota, que és els fotogrames clau, que de fet és el que tenim aquí. Perquè se'm mogui el text cap a la dreta, el que faig ara és moure el capçal al final del vídeo i seguidament moure el text a l'altre costat del vídeo. Veiem que se'm crea un altre fotograma clau, que és el que està en vermell. I ara jo, si reprodueixo el vídeo, clar, tarda uns 20 segons, va lent perquè tarda uns 20 segons a travessar tot el vídeo. El que puc fer, perquè vagi més ràpid, paro, és moure aquest fotograma clau més cap a l'esquerra. Per exemple, ara jo vull que em travessi el vídeo només en 10 segons. Doncs clico aquí, torno a provar, i ara aquest text va molt més ràpid perquè en 10 segons passa de l'esquerra a la dreta. Jo el que els estic dient amb aquests fotogrames clau és el temps que vull que tardi a passar. Per exemple, si ara el tinc aquí als 5 segons i reprodueixo, aquest text només tarda 5 segons a passar, per tant va molt més ràpid. Això és la posició final, o sigui, aquí és aquesta posició d'aquí i aquesta d'aquí és aquesta posició d'aquí. Quan el tinc en vermell és el fotograma actual. Si clico aquí és aquest. O sigui, en aquest moment del vídeo, al segon 0 tinc el text aquí i en el segon 5 tinc el text aquí. Per això només tarda 5 segons. Si ara aquest capçal d'aquí el poso cap aquí i aquest cap aquí, ara per exemple vull que se'm desplaci del minut 0,5, o sigui, del segon 0,5 al 10. Tot això d'aquí estarà quiet, perquè aquí no li he aplicat cap moviment. Tot aquests 5 segons està quiet aquí, i a partir d'aquí es mou cap a la dreta i tarda 5 segons a travessar el vídeo, a passar cap a la dreta. I podem jugar amb aquest moviment, amb aquests fotogrames clau, podem jugar amb moltes més coses. Podríem afegir més fotogrames claus i fer que el vídeo es desplacés cap amunt, cap a l'esquerra, que es fes petit. En aquest cas, jo vull que, per exemple, ara, en lloc de sortir de la pantalla, que es quedi aquí. Doncs ara tiro cap aquí i ara tarda 5 segons a arrencar, a moure's, i aquí travessa pantalla i es queda aquí clavat. A més, puc fer que aquest text es faci petit. Per exemple, jo passo d'un text gran a un text petit. Aquí canvia la mida. Hem d'anar jugant amb els fotogrames clau i la distància a la línia del temps per dir-li a quina distància, o si el text passi més ràpid o més lent. Ara, per exemple, farem uns crèdits. Això d'aquí ho traiem. Per treure els fotogrames clau, fem un clic aquí i ens demana, això suprimirà tots els fotogrames clau per aquest paràmetre. Encara voleu fer-ho? Diem que sí, perquè ara això ho volem treure. Per treure aquest text, també faig clic aquí a menys i em desapareix el text. Ara vaig a la línia del temps, que és on tinc el vídeo,
i li afegeixo una altra vegada el text, però escriuré més coses. Vull fer uns crèdits, ara que vagin de baix a dalt. Poso aquí text senzill, i aquí començo a escriure. Per exemple, aquí escriuria títol del vídeo. Naturalesa. En aquests quadres de text senzill jo puc anar escrivint i em va adaptant el text a la mida del quadre de text que tinc posat. Intro. Aquí vaig escrivint i em va quedant aquí sota. He utilitzat per... Aquí, per exemple, agraïments. A la classe de Competit 3. I, per exemple, música, aquí posaríem el nom de la música, jo poso qualsevol cosa, i ja està. I això és els crèdits, que això ho puc fer més petit, i també ho posaríem aquí baix, fora del vídeo, de manera que jo, aquí, ara està bé, al començament del vídeo o al cap de 2 segons, com vulguem. Per exemple, jo ara vull que surti ja des del començament del vídeo. Aquí ja creo el primer fotograma clau, perquè jo vull que aquesta posició estigui en aquesta posició al començament del vídeo. Clico aquí, ja m'ha creat el primer fotograma clau, i vull que al final del vídeo, clar, ha de ser aquí al final, doncs aquests crèdits estiguin fora, estiguin a la part de dalt. Ja m'ha creat el segon fotograma clau i ara provem com queda. Clar, tarda també 21 segons a travessar tot el vídeo, passar de baix a dalt. Clar, quan són crèdits que hi ha molta cosa, molt text, hem de fer que passi a poc perquè es pugui llegir bé. No podem fer que vagi molt ràpid, si no la persona que ho llegeix no ho llegeix bé. Si ara això, en lloc de 20 i pico segons, tarda 10 segons, doncs veurem que va molt més ràpid i, aquí seria potser un pèl massa ràpid. Ara faig un projecte nou perquè ara el que vull és que una imatge se'm desplaci per la pantalla. Fins ara hem fet un text, es fa molt semblant, però ara ho vull amb una imatge. Doncs aquí obro un fitxer, qualsevol imatge és igual, llista de reproducció, l'arrossego, aquí tinc línia de temps, l'arrossego cap a baix. I ara, això va molt bé fer-ho gran perquè així sé el que em dura, si no, no veig aquí els segons i sí que si em poso aquí sí que m'ho diu, però és millor veure-ho així. Això em dura, doncs, 3:24, d'acord. Les imatges les puc fer tan grans o tan petites com vulgui, les puc allargar a la línia del temps. Els vídeos no, els vídeos tenen una durada i no els puc allargar. Dit això, ara, per exemple, nosaltres volem que aquesta imatge es desplaci per la pantalla. Això ho tornem a la mida normal i veiem que aquesta imatge ocupa tota la pantalla. Doncs el que li hem d'aplicar és un filtre que ens faci això petit, que ens la redueixi. Vaig aquí a filtres, ara això, podem fer que duri 3 segons, així, 3, 2, 1, aquí 3 segons. Aquí afegeixo el filtre, un filtre que es diu Size, Position and Rotate, aquest d'aquí, està mig en català, mig en anglès. Clico aquí i de seguida que aplico aquest filtre m'apareixen aquests tiradors que també ho teníem en el text. Jo aquesta imatge la faig petita. I ara vull que la tinc aquí i que se'm desplaci per la pantalla com abans. La puc posar aquí o fora del visor. Mira, ara ho farem una mica més petit, no tant. I ara jo, per exemple, faig el mateix que abans. Vull que aquesta imatge se'm desplaci per sobre del reproductor. Faig el mateix, tinc el capçal a l'esquerra, tinc la imatge a l'esquerra i clico aquí, cronòmetre. Em crea el primer fotograma
I ara vull que quan estigui, això també ho faig gran, la part de fotogrames clau també el faig gran per veure els segons bé, i ara vull que al final aquesta imatge estigui a fora, que passi per davant però que no es quedi. Llavors ara si reprodueixo, en 3 segons m'atravessa la pantalla. Que vull que al final estigui aquesta imatge dins del vídeo? Doncs clico aquí i ara ja fa el mateix. Es desplaça, però al final es queda dins del vídeo. Que vull que al començament aquesta imatge estigui dins del vídeo i només es desplaci, o sigui, que estigui aquí a l'esquerra i passi a la dreta i res més. Doncs reprodueixo, i ara ja està. O sigui, jo puc jugar amb el que vulgui i fins i tot aquí, a l'últim, el marco i podria fer també la imatge més petita. I ara també passa d'una imatge gran i es redueix la mida. Podem jugar amb tot el que vulguem. Fins i tot ara jo si posés el capçal, o sigui, estic aquí a l'1, i volgués que aquesta imatge pugés cap amunt, doncs em crearia un altre fotograma clau. I ara em fa això pujar cap amunt i baixa. O sigui, podem donar-li el joc que vulguem dins del visor. Ara ens diuen, per exemple, que volem que hi hagi dues imatges i que s'intercanvien les posicions a la pantalla. O sigui, que una vagi d'esquerra a dreta i l'altra, al mateix moment, l'altra vagi de dreta a esquerra. Tornem a la línia del temps i l'únic que hem d'afegir és una nova pista, una pista de vídeo. M'apareix aquí i aquí, llistes de reproducció, afegiré una altra imatge. Obro un fitxer, aquí li dic Flow 1, l'arrossego a la llista de reproducció i l'arrossego a la línia del temps. Faig a la mateixa mida i el que és important és que ara cada pista de vídeo, encara que sigui una imatge fixa, cada pista de vídeo té la seva pròpia línia de fotogrames clau. Nosaltres ho havíem aplicat aquí a Flow 2, miro els fotogrames clau i els tinc posats. Me'n vaig a la línia del temps, clico aquí a Flow 1, miro fotogrames clau i encara no hem fet res. Torno a línia de temps i faig el mateix procediment que abans. Clico aquí, afegeixo el filtre del Size, Position and Rotate, poso aquesta imatge petita, ara tinc el capçal de reproducció aquí, per tant el poso aquí i aquesta imatge, si aquesta primera l'havíem posat a l'esquerra, doncs aquesta la poso a la dreta. Faig el mateix procediment, clico, o sigui ara fixem-nos que està això marcat vermell, o sigui no estic treballant amb les margarites sinó que estic treballant amb aquesta flor i aquesta encara no li havíem afegit els fotogrames clau. Clico aquí al cronòmetre, em crea el primer fotograma, me'n vaig al final, on jo vulgui i el col·loco a l'esquerra. Ara ja tinc el primer fotograma i l'últim. Torno a la línia del temps, cada pista ja té els seus fotogrames clau i quan reprodueixo hem canviat de posició. En aquesta Flow 2, com que li hem posat fotogrames clau aquest d'aquí, aquest el podem suprimir amb el botó dret del ratolí, suprimeix. I ara l'únic que fan, línia de temps, ara ja s'intercanvien la posició. Amb aquesta que es fa petita. Això també si no volguéssim que aquesta es fes petita, fotogrames clau, clico aquí i li torno a posar la mida que tenia, més o menys. I ara ja sí que s'intercanvien la posició. Aquest contorn blanc durant la reproducció del vídeo no es veu, només es veu ara que estem editant. Si ara volguéssim, que de vegades ens demanen això, que duri 2 segons, o sigui que estigui 2 segons quieta, 2 en moviment i 2 segons en moviment. Doncs aquí tornem a la línia del temps i, per exemple, a la Flow 1, clar, hauríem de fer 2, 4, 6 segons. O sigui, hauria de durar 6 segons això, 3, 4, 5 i 6, 5 i 6, 6, 1, 6. Aquí
hauria de durar també 6 segons, val? I anem als fotogrames claus de la flor 1, fotogrames clau. Aquí tindríem que comença el moviment aquí, per tant, jo em posaria aquí els 2 segons, aquesta imatge estaria aquí, val? O sigui, tot aquest tros d'aquí no es mouria, aquest tros d'aquí es mouria fins als 4 segons i llavors es quedaria quieta. O sigui, si aquí està aquí, aquesta l'hauríem de passar, a veure, aquí està a l'esquerra i aquí està a la dreta. Val, doncs ara ja ho tenim. Si la reproduïm, s'està 2 segons quieta i es mou durant 2 segons i està quieta 2 segons. I ara el mateix farem amb l'altra, línia de temps, aquesta flor, els fotogrames claus, clico aquí per veure el fotograma clau d'aquestes margarites i faig el mateix, arrossego el primer fotograma clau als 2 segons, vol dir que tot aquest tros d'aquí estarà quieta i tot aquest tros d'aquí estarà en moviment i aquest tros d'aquí estarà quieta. Val? Si ara reprodueixo, quieta, 2 segons de moviment, quieta. Val? I ara hem aconseguit que les dues pistes de vídeo s'intercanviïn amb 2 segons que estan quietes. Ara ho comencem, la reproducció. Val? Estan 2 segons quietes, s'intercanvien la posició i resten 2 segons quietes. De vegades ens demanen que fem un zoom a una part del vídeo. Per exemple, nosaltres volem fer un zoom en aquests núvols d'aquí. Llavors, nosaltres el que hem de fer és, per exemple, al segon 5, fer un tall del vídeo. Aquí un clic, per exemple, aquí al segon 10 fem un altre tall i el que aplicarem al zoom és en aquesta zona d'aquí. Afegim un filtre, és el mateix d'abans, el Size, Position and Rotate, i el que fem ara és utilitzar aquesta barra de zoom. Jo aquí, em situo aquí, i vull que això se m'ampliï i per aquesta rodeta d'aquí el moc cap avall i vull que enfoqui aquests núvols. Llavors, què ha passat? Que ara, per exemple, clar, si faig la reproducció queda molt sobtat. Pum, de cop i volta apareixen aquests núvols i això ha de ser progressiu, no es pot fer aquests talls. I ara aquí de cop i volta torna a haver-hi els núvols lluny. Llavors, aquí és on li he d'aplicar un efecte de manera que em faci aquesta transició suau. Clico, em poso aquí, tinc seleccionat aquesta zona d'aquí, clico a la icona dels fotogrames clau, però ara ara estic només aplicant aquestes foses, aquestes transicions, a aquest trosset de vídeo que he retallat del segon 5 al segon 10. Ara clico aquí i arrossego, em diu que si vull canviar els advanced frames, o sigui, els fotogrames, els keyframes, els fotogrames clau avançats per simples fotogrames clau, li diem que sí, és igual això. I ara el que faig és arrossegar, i depèn de com, 1 o més segons, per fer una fosa, com una fosa d'obertura i tancament que havíem vist. D'acord? I ara si jo torno a la línia de temps, només ho he fet en aquesta part del vídeo, i ara em fa una transició suau del zoom i torna enrere molt més suau i sense ser sobtat. Si torno a fotogrames clau, això encara ho podria fer més suau, allargant aquesta fosa. Torno a la línia de temps, torno a reproduir i encara m'ho fa un més suau, més lent. Això depèn de l'estona que vulguem dedicar-li en aquest zoom.